Què vol dir? Doncs que d'alguna manera, evidentment, el 2015 amb aquest d'això aquests diners no s'invertiran. Més dèficit contra Catalunya. Tema de les pensions, i així amb això ja acabem. Bé, les pensions, hi ha dos tipus de pensions. Dos tipus de pensions, això és molt important. Hi ha la pensió que se'n diu de repartiment i la pensió que es diu de capitalització. Quina és la pensió de capitalització? La pensió de capitalització és aquella pensió que cada un de vostès s'ha pogut anar pagant dintre de les possibilitats de cadascú amb una entitat d'estalvi, amb una entitat asseguradora, amb una entitat de multirisc, que vostè va d'alguna manera pagant uns diners i quan arriba l'edat de jubilació aquests diners es capitalitzen i aleshores pot optar a capitalitzar tots els diners de cop o dir no me'ls donis tots, que em fotrà un peligenda o no, això que es qualsevol seu pel·lícula. O dir no, doncs cada mes em dones el que em pertoqui. Això se'n diu de capitalització. La que coneixem majoritàriament és la de repartiment. Què vol dir de repartiment? De repartiment vol dir que no us penseu que esteu cobrant una pensió perquè heu portat tota la vida treballant i aquests diners els han anat guardant per quan sigueu grans. No. Esteu cobrant una pensió perquè hi ha una altra gent que està treballant i aquesta gent està cotitzant i gràcies a que els joves o els que ja no són tan joves cotitzem, hi ha la gent gran que pot cobrar. Sí que és cert que en el famós pacte de Toledo es va fer un fons de pensions que va arribar fins a 64.000 milions d'euros, una quantitat ja important, que després veurem com aportava Catalunya, que aquest fons de pensions a dia d'avui no hi ha res. Zero. Per què no hi ha res? No hi ha res perquè d'alguna manera l'estat espanyol, com que ha necessitat liquidesa, va emetre un deute públic. Llavors el deute públic, la gent, els mercats, que abans parlàvem dels mercats, doncs van comprant deute públic espanyol perquè d'alguna manera els hi donava en el seu moment una bona rendibilitat. Què ha passat? Que Espanya ha passat de ser un país mitjanet a ser un país que no val res. O sigui, tindre un bono espanyol és tenir un bo escombraria que se'n diu. Aleshores, què ha passat? Que tota aquesta gent que ha invertit, estem parlant de gent de tot el món, estem parlant de macroeconomia, tota aquesta gent que ha invertit per treure una rendibilitat amb bons espanyols han tret aquests diners perquè tenien por, primer que no eren rentables i segon tenien por que Espanya fes fallida i si Espanya fa fallida a tots aquests inversors es queden sense cobrar. Aleshores han tret aquests diners i evidentment Espanya ha tingut que fer el que sigui per trobar diners on sigui i de la manera que sigui. Què ha sigut molt fàcil? El que tens a mà. El Rajoy ha agafat els 64.000 milions d'euros vostres, perquè eren de cada un de vosaltres, que heu anat pagant tota la vida, ha agafat aquests 64.000 milions d'euros i ha comprat deute públic espanyol. Què ha passat? Que el deute públic espanyol, com que no val res, si ara vas als mercats internacionals i et vens aquest deute que et pots pagar 64.000 milions, a dia d'avui potser et donen 1.000 milions, 1.500 milions. Vull dir, tot el diner que els jubilats han anat d'alguna manera guardant, a dia d'avui el Rajoy s'ho ha gastat tot. No hi ha res. Què vol dir? Vol dir que esteu cobrant
no perquè hi ha un diner, perquè no hi ha un duro, o un euro, més ben dit. Esteu cobrant perquè hi ha una altra gent que està treballant. És així de senzill i així de clar. Aleshores, com es reparteix això? Doncs bueno, és molt senzill. Aviam, nosaltres, tothom posa diners a la Caixa Central, que és Madrid, de tots els treballadors de tota Espanya. Aleshores, ell també reparteix tot el tema de pensions. Aleshores, a l'època bona, hi havia aquest fons de reserva de la Seguretat Social, que era d'aquests 64.000 milions d'euros. Doncs, bueno, aquest fons de reserva, Catalunya, que som el 16% en quant a número d'habitants, de població, ha portat pràcticament el doble en el fons. O sigui, que a Catalunya, que som el 16%, com que aquí els sous són més alts que a molts llocs d'Espanya, hem aportat molt més diners. I aleshores, amb un 16% de població, hem aportat pràcticament un 30% de diners d'aquests 64.000 milions. Un 29%. Hem aportat un 29% al fons de reserva. Què vol dir? Imagineu-vos només com una anècdota. Si nosaltres fóssim un país lliure, un estat lliure, vull dir, nosaltres no tindríem cap problema en poder pagar pensions. No tindríem cap problema no solament en pagar, sinó en pujar, perquè tots els estudis que tenim fets es basen en poder, quan tinguem l'estat propi, després dels primers 3 anys de dir, bueno, anem a aposentar-nos, pujar les pensions sobre un 10%. Doncs, bueno, això és la realitat. Què ha passat? S'ha gastat en deute, no hi ha d'allò, i llavors què passa? Com que Espanya seguirà augmentant l'edat de jubilació, aleshores, sí o sí, anirà reduint pensions. Tingueu clar això, Vull dir, les pensions, si ens quedem a dins d'Espanya, bueno, aviam, si llegiu una mica la premsa, ja heu vist que des de Brussel·les ja l'hem tocat la cresta, que pensions i militars és el primer que s'ha de tocar. Aleshores, les pensions, si continuem a Espanya, les pensions es reduiran segur, però no segur perquè ho digui jo, sinó perquè ara de cada 4 persones, de cada 4 persones que jubilats treballen 3. O sigui que ja estem en dèficit. Però és que a la volta de 4 dies, de cada 3 jubilats, només treballen 2 persones. Vull dir que cada vegada això es va fent més petit. Les pensions a Espanya no estan assegurades. Però, de veritat, no us penseu que això és un capritxi. És economia, és mercat, és la realitat. I si estan assegurades, i si d'alguna manera no diem que no cobrareu res, però sí que les pensions es reduiran molt, com han fet a Portugal. Ja, no sé si ho heu vist. A Portugal les pensions les han tocat totes. També és cert que aquí a Espanya s'està dient de les pensions molt altes, de 2.000 i pico en amunt, tocar-les i deixar per dir un màxim de 1.500, 1.800, i les pensions, conforme són més baixetes, tocar-les menys. Però bueno, això és una cosa que fins que no arribi un moment no ho sabrem. Però el que sí que està clar, que el que estem cobrant a dia d'avui, sobretot les pensions altes, no les cobrarem. I aleshores, el que dèiem, Catalunya, com que té un excedent econòmic, podrà pagar les pensions i estem en condicions de dir que apujarem les pensions sobre un 10%. Bé, aleshores aquí veieu el que parlàvem abans de l'evolució del fons de reserva, 64.400 milions, els actius financers, el deute espanyol del 95%. Aleshores, què passa? Doncs que la ministra de Treball, a sobre, veus que el fons ja no existeix, que hi ha un deute del 97% del PIB i que la Fàtima, aquesta senyora, ens diu no hay riesgo que los pensionistas pierdan ingresos.
aviam, és de la mateixa manera, no sé si va venir aquí la Sánchez Camacho, amb tot el respecte per tothom, perquè va fer una lectura de la por, sobretot als pensionistes, perquè això donava molts vots als pensionistes. Els hi va fer la cultura de la por. Que si voleu la independència no cobreu la pensió, que si voleu la independència no sé què... Bueno, ei, no tinguem por! És que no és que la vulguem, és que la necessitem. I a més us diré una cosa. A dia d'avui ja no ens val el pacte fiscal. Per què no ens val el pacte fiscal? Mireu, el pacte fiscal ja no ens val bàsicament perquè ja no és un tema de diners, que ho és, ojo, que ho és, però és que nosaltres, els catalans, tenim una altra manera de fer, tenim una altra manera d'entendre la vida, tenim una altra manera de gestionar-nos. Nosaltres el que volem és legislar-nos, és fer les nostres lleis i sobretot el que necessitem és fer una societat socialment més justa, perquè necessitem això. Però si no podem legislar, si no podem fer lleis, hosti, tu, cada vegada a Madrid, cada vegada que fem una llei és per fotre'ns. Doncs no. No sé, estic una mica esclatat. Aleshores, els fills i els nets i... Bé, el que parlàvem abans. De què depèn cobrar les pensions? Aviam, les pensions les cobrarem si nosaltres, si tenim un estat... Aviam, si continuem com continuem ara, ni que estiguem a Catalunya, ni que estiguem al Congo belga, les pensions ho tenim fotut. Però què passa? Que automàticament Catalunya, al ser un estat propi, automàticament estem absolutament convençuts que d'un 27% baixarem a un atur del que es podem bellugar entre un 12 i un 14%. Què vol dir? Que tota aquesta gent treballarà. Si aquesta gent treballa, aquesta gent cotitzarà. I si aquesta gent cotitza, els avis podran cobrar. O sigui, això és com aquell d'allò que es menja la cua. Aleshores, què passa? D'entrada, la taxa d'atur a Catalunya és més baixa que la resta d'Espanya. Els salaris són més alts a Catalunya que a la resta d'Espanya. I la piràmide d'edat a Catalunya és més baixa, o sigui que la gent a la resta d'Espanya es fan més grans. O sigui que aquí l'índex és un pèl més baix. Aleshores, tots els paràmetres ens porten a un camí bo, a un camí millor. Però una mica és el peix aquell que es mossega la cua. Si nosaltres, com a estat propi, podem assolir una taxa d'atur normal, com una sèrie de països que s'han fet independents, que es poden bellugar entre un 12 i un 14, automàticament la gent treballarà. I automàticament la gent cotitzarà. I automàticament, si tenim treballadors que paguen, els avis tindran diners per cobrar les pensions. És així de senzill. I de fàcil. Bé, això és una mica el que dèiem, que la història recent, què ens confirma? La història recent ens confirma que tots els països, estem parlant d'atur, tots els països d'Europa que han assolit la independència, que parlant de Txèquia, Eslovènia, Moldàvia, Ucrània, Ucraïna, Estònia, Letònia, Eslovàquia, Lituània, Croàcia, el que té més atur és Croàcia amb un 16%. Catalunya, tots els estudis econòmics, allà